passat a Balones, on s'ha celebrat la 26a trobada d'escoles valencianes de l'Alcoià i el Comtat. Més de 4.000 persones s'han acostat a Balones, un poble muntanyenc situat al vell mig de la Vall de Seta entre la Serrella i la Serra d'Almudaina. Estem en les trobades valencianes, que hi ha moltes activitats de menjar, de pintar, de fer consells i tot això. Està molt divertit, us animem a vindre perquè és el millor rato per passar una vesprada. Des de Balones, Gemma, per un nou exili. Pel taller de 1009 han passat centenars de xiquets per fer els seus pots de llapisseres i petxines animades. Els tallers de les escoles i instituts d'aquesta comarca han ocupat tots els carrers del poble, que ha viscut una jornada reivindicativa i festiva que no oblidarà. Estem encantats perquè a Balones no s'havia vist mai en la vida tantíssima gent com avui. Jo crec que reivindicar ara i en aquests moments el que ha sigut l'ensenyament de València, no solament per el que ha fet per la llengua, sinó el que ha fet per l'escola pública, el que ha fet per l'extensió de llengua i cultura, jo crec que és important. Pares i mares han pren consciència d'esperits que té l'ensenyament de València i esperits que té l'escola pública, no? Jo crec que han sigut en aquests últims moments l'associació de la FAPA i tal ha sigut protagonista de tots els moviments tant a favor d'un ensenyament públic com per ensenyament en València. L'alcaldessa de Balones, Desirée Nadal, ens explicava com s'ha implicat tota la població en la trobada d'avui. És un poblet molt xicotet, però al final és la gent del poble pues s'ha volcat totalment a acollir a tots els que venien de fora. Què podem fer per a rebre en les mans obertes a tota la gent que va vindre? Pues lo que millor saben fer aquestes dones majors, joves, han fet pastissos, han fet coques, han fet bunyols, no sé, han fet tortilles, de tot, per a oferir als tallers i a la gent de que ve a veure-ho. Per la seva banda, el vicerrector de Cultura de la Universitat d'Alacant, Carles Cortés, ha remarcat la importància de les trobades. El poble de Balones avui és més que una festa, és quasi una gincama, on podem trobar en totes les costeres i en cada racó del poble un taller d'una escola. Per nosaltres és un element molt important perque, clar, hem d'anar entre tots, colze a colze, donant suport a iniciatives com aquesta, que van en definitiva en defensa d'una llengua pròpia, com és el cas del valencià, i en una llengua que s'ha d'utilitzar a l'escola i que ha de ser, com sempre, base de la nostra relació, de la nostra convivència. En esta terra, que és una herència de tants pobles que van venir, des dels moros que vam tenir, als mallorquins que ens van repoblar en el segle XVII, el valencià ha aguantat i aguantarà i pot ser més vitalitat que en altres comarques valencianes. La festa de les escoles valencianes ha seguit fins entrada la nit, amb el correfocs dels dimonis rafolins de l'Alqueria d'Asnar i el concert de la gira d'Escola Valenciana amb Tancats, Badoc i Esir, grups musicals de joves de la comarca que han estat també amb nou exili.